I tot seguint fan la seva entrada a la plaça els gegants de Santa Maria del Mar, el rei Salomó i la reina de Saba, uns gegants que tenen com a primera referència l'any 1582 i que per protocol surten en molt comptades ocasions. Tot això en un dia tan important per nosaltres i pels nostres gegants han volgut lluar els nostres esforços fent-nos el més gran honor possible. I és per això que els gegants de Santa Maria del Mar seran padrins d'en Baró i de la Trini. Un fort aplaudiment per ells. Ferran i la Mercè retornin a Nou Barris, però aquest cop per a participar a la nostra primera trobada de gegants i ser padrins de la Trini i d'en Baró. Tot un orgull per nosaltres. Rebem-los com es mereixen. Bueno, ara m'he quedat un mes més. I ara, des del Garraf, arriben els gegants petits de Vilanova i la Geltrú. Però hem de dir que no són pas petits en edat. Doncs l'Hereu i la Pubill 771. És tot un honor per nosaltres rebre aquesta parella de gegants centenaris. Un fort aplaudiment pels vilanovins. Tornem a Barcelona i portats per la falera gegantera de la Sagrada Família ens visiten en Quintí i la Peguera, els gegants de la parròquia de Sant Josep de Calassanç, acompanyats per l'ocellaire de l'Eixample. Un fort aplaudiment per ells. I ara tornem a viatjar, aquest cop... Tot seguit arriben a la plaça els impressionants gegants vells de Cervelló.
En Guillem i l'Elvira. Hem de dir que les sortides d'aquests gegants són força limitades, pel seu gran pes i les seves dimensions. Però avui els companys de Cervelló han volgut ser-hi a Nou Barris i fer-nos gaudir a tots dels seus magnífics gegants. Donem-los un fortíssim aplaudiment. Tancant la presentació dels convidats, ens arriben l'Andreu i la Coloma, els nostres veïns de Sant Andreu del Palomar, acompanyats dels coloms de Sant Andreu. Després d'una petita absència, enguany els gegants de Sant Andreu tornen a la Festa Major de Nou Barris, com ho havien fet durant molts anys. La seva presència és del tot imprescindible en un acte com el d'avui. Doncs la germandat de trabucaires, geganters i grallers del Palomar coneix com ningú els nostres estimats gegants i és tot un honor per nosaltres que avui també siguin aquí. Un fort aplaudiment pels nostres veïns de Sant Andreu. I ara sí, ha arribat el moment. Ens arriben els anfitrions, els nostres gegants, els gegants del districte de Nou Barris, la Trini i en Baró. Per tots els que no ho sapigueu, la Trini i en Baró havien estat molts anys sense sortir a ballar amb colla pròpia. 20 anys, ni més ni menys. Però això ara ja són coses del passat, doncs avui som aquí per ells, per celebrar que tornem a tenir colla pròpia i per fer-ho saber de manera oficial a tot el panorama geganter. Avui la Trini i en Baró celebren la seva tornada posada en marxa després de 28 anys d'existència. I us volem fer saber a tots que tenen més ganes que mai de sortir a ballar i representar-nos a tots els veïns de Nou Barris allà on vagin. Donem-los la rebuda que es mereixen, un fort aplaudiment per la Trini i en Baró. Thank you.
doncs moltes gràcies a la Trini i en Baró. I ara sí, passarem a l'acte més protocolari, a la part més protocolària d'aquest acte, aquest reneixer de la colla gegantera de Nou Barris i aquest acte d'apadrinament dels nostres gegants. En primer lloc, li dono la paraula al president de la colla gegantera del districte de Nou Barris, l'Àlex Muñoz. Molt bon dia a tots veïns, benvolguts aquí de Nou Barris, senyora regidora, senyors consellers, president de la coordinadora dels geganters de Barcelona. Vull donar-vos personalment la benvinguda a la nostra primera trobada de gegants, un acte que hem estat preparant amb molta il·lusió des de fa un any i que avui veu la llum. Aquesta festa acompleix l'objectiu que ara fa un any ens va proposar la nostra entitat, amb la recuperació de la colla de geganters del districte de Nou Barris, fer ballar la Trini i el Baró de nou, i fer-ho de manera regular, a les festes de la ciutat com la Mercè i Santa Eulàlia, a les festes d'altres districtes i arreu del país. El nostre objectiu era retornar-los la dignitat que els pertoca, aquests magnífics gegants, els únics gegants del districte. Uns gegants que representen l'esperit, la força i la vitalitat de quasi 170.000 persones. Uns gegants de pes i de gran qualitat escultòrica, que mai deixen indiferent a ningú. Uns gegants que després de quasi 30 anys encara guarden l'essència i la màgia que envolta un gegant. Tot això és el que fa palès a la seva importància. Som i ens sentim geganters i per nosaltres suposa un honor molt gran ser l'ànima d'aquests gegants, que molts coneixíem de petits, que sempre dormien a la seu del districte. La Trini i el